expansió, és un pressupost que s'incrementa, evidentment, és una bona notícia. De fet, l'increment és d'un 14,38%, disposem de 1.243,78 milions d'euros, que es diu ràpid, però és una quantitat important, i a més sempre amb la prudència de recordar que això és en part fruit de la bona evolució de l'economia durant l'exercici 2022 i, per tant, amb la prudència de veure què és el que passarà exactament el 25 al 26 en la resta d'anys. Per tant, és un pressupost que en aquest moment creix, però tenint en compte que en bona part és per aquesta evolució, que poden ser recursos extraordinaris, hem decidit no destinar-nos a despeses recurrents perquè després no les podríem finançar. Això d'una banda. D'una altra, evidentment, mantenen l'equilibri pressupostari com no podria ser d'una altra manera, donat que nosaltres no podem incórrer en dèficit, però també recordo que tenim una situació de solvència econòmica i financera bona, molt bona, i que es caracteritza perquè des de l'any 2019 l'endeutament, que sempre ha estat baix, és de zero en aquest moment. A més, són uns pressupostos que, a banda de créixer, són plenament municipalistes pel nostre caràcter. 8 de cada 10 euros van destinats directament als municipis, el 80% d'aquest pressupost va als ens locals. Això també és molt important i hem de recordar que, com són els primers pressupostos d'aquest mandat, és un pressupost en part de transició. I això significa que hem hagut de recollir, com està a cavall entre els dos mandats, hem hagut de recollir alguns dels compromisos pendents de plans que es van impulsar durant els últims anys, de fet en els darrers 2 anys, i queden recollits en aquest pressupost per portar-los a terme.